Perdona, hola, bon dia. Eres Romina? Sí. ¿Vosaltres treballeu en estos materials? Nosaltres treballem en tot tipus de materials que puguen solucionar problemes de soroll. En concret, últimament estem treballant en l'espart, en diferents tipus d'espart. Estan de moda les fibres naturals, en algun sentit? Les fibres naturals comencen a ser... Jo crec que naixen d'una necessitat, una necessitat que els materials que s'estaven utilitzant eren materials molt bons des del punt de vista d'acústica, però eren materials sintètics que, per a elaborar-los, necessitàvem un cost energètic en un procés industrial molt elevat i que, a més, costava molt de desaparèixer. Nosaltres ara hem demostrat que, a partir de les fibres d'espart, es pot obtindre un material absorbent acústic. D'ahí, el procés de fabricació perquè pugui ser a la venda queda molta feina per fer, però el que s'ha fet així és fonamental perquè és el primer pas. Bé, anem a parlar finalment amb Jorge Arenas, investigador de la Universitat Austral de Xile. Conta'ns, Jorge, com va ser començar esta investigació amb la Universitat Politécnica de València? Se han probado, bueno, no solamente nosotros, sino que también otros grupos de investigación han probado distintos materiales en base a fibras naturales para ser utilizados en la construcción, fundamentalmente por sus buenas propiedades absorbentes, como material fibroso, y materiales porosos y además porque presentan una baja huella de carbono. ¿Pot ser este el principal avantatge de les fibres naturals com l'espart? Sí, indudablemente porque hay una especie de regla dentro del ambiente de la construcción y del uso de los materiales de tratar en lo posible de emplear materiales que sean amigables con el medio ambiente, que tengan baja huella de carbono, que sean reciclables o que sean en base a elementos reciclados.